Ready to Play! Bona nit i benvinguts a Ready to Play, el primer programa de videojocs i molt més a Ràdio Molins de Rei, la 91.2 de la FM. I avui és el programa número 70. I tot el que parlarem avui i els programes anteriors ho podeu trobar al nostre podcast a iVoox, a iTunes i a radiomolinsderrei.cat a la secció de A la Carta. I com sempre estem a les xarxes socials, a Facebook i Instagram com a Ready to Play i a Twitter, R2P Ràdio, el 2 amb número. gràcies Nani, on podeu criticar cada programa, comentar les nostres publicacions, col·laborar amb les propostes i participar en els nostres concursos com el que acaba avui. Exacte, perquè s'ha de dir que Déu-n'hi-do les propostes que hem rebut tant a les xarxes socials com en persona. El dia del programa especial de la Fira en vam comentar algunes i n'hi ha de ben curioses. Jo, però és que el premi s'ho valia, eh? Un joc a escollir entre Deadlight i The Day of the Tentacle per Steam i dues pizzas boníssimes del Gnocchi, de la pizzeria hamburgueseria, que podeu trobar a la Rambla de la Granja número 20. I bé, s'ha de dir que estic molt content de tota la participació que hi ha hagut per trobar un nom per la meva secció. Oh! Molt content. I ha estat una decisió molt complicada, perquè hi ha hagut moltes propostes i molt variades, Des de Molins de Play Ui, Molins de Play. a una que m'ha fet molta gràcia, que és Joystick. Jo hi estic. Oh, Jo hi està ben estic. trobat. Ah, jo hi estic. Jo hi estic. Oh. Està ben trobat. Aquesta és maca. Està bé. Jo i mi palo. El Rafael ha fet cara de... Ah, Vaig deixa'm a fer un dir, no? comentari, però no m'ho allargo més. O el Insert Coin, la pantalla del Xavi. Ai, la pantalla del Xavi. La Que pantalla del autorreferencial. Has vist? Perquè quedi clar. I a Facebook ens van recomanar de recuperar el nom de la sala de recreatius que teníem aquí a Molins de Rei, que era Sí. Play Molins. Sí. Aquest era Jo bo, recordo eh? el nom, però la sala no recordo on estava. Play Molins, allà estava a la parada d'autobús de l'Avinguda de Barcelona, al costat de la Creu Roja. Vale. Ara hi ha un gimnàs que fan kickboxing i coses Pues fa temps d'aquestes. que no hi passo, perquè el gimnàs no el recordo tampoc. Però bé, al final, tot i que ha sigut difícil, hem hagut d'escollir un. Hem de dir que la Míriam Álvarez ha estat a puntet amb el seu només de videojocs. A mi aquest m'agradava, ho he de Sí, dir. sí, hem tingut disputa. Però al final ens quedarem amb la proposta de Dave.it, que va comentar a David. Twitter... David, exacte, amb un punt al mig. Que va comentar a Twitter que és Va de jocs. Ui, Molt bé. Va de jocs. Sí, M'agrada. està bé. Curtet el Rafael i... vol dir algo, Sí. crec. Puc parlar? He posat diverses cares. Va de jocs, però... Què? No està usado, esto. Va de jocs? Vinga, va, explica-ho. No, Vinga. a mi em sona haver-ho vist a les xarxes en algun altre mitjà, però no estic segur. Bé, el David, Dave.it, forma part, és administrador de Gaming.cat. Aquest concurs va passar a Telegram, en el seu grup, i ell va fer la proposta i ella es va comentar que Va de Jocs havia sigut antigament un blog on es parlaven de videojocs. És un blog que ara ja no existeix, tot i que el diari d'ara a vegades fa referències parlant també de videojocs. Llavors jo crec que és un bon homenatge, no? Tota la feinada que es va fer en aquell moment, i el recuperem a Ready to Play. Molt bé. Doncs em sembla perfecte. Sí. O sigui que, David, tens aquí el premi per escollir el teu videojoc, ens posem en contacte amb tu i per anar a buscar aquestes dues pizzas boníssimes, que he de dir que justament avui, 12 de febrer, a la pizzeria Gnocchi tanca per vacances. Fins a quan? Fins al dia 2 de març. Bueno. Però Quines no caduca, no? vacances? No caduca. No caduca. No, les pizzas no les tenim aquí al magatzem, sinó que Lo que les dèiem han de l'altre fer. dia. Imagina. Les podràs anar a buscar quan vulguis. Però bé, parlant de concursos, David, moltes felicitats i gràcies per participar a tu i a tota la resta. Parlant de concursos, també hem de dir que de tots els que tenim en fila al nostre programa, tenim el del Rafael. Rafael, tenim novedats, no? Sí, de fet, en el Joc de Sons ja vam dir que hi havia un premi dels 5 videojocs en format físic de tots els temps, vam dir la llista, no me la feu dir ara que no la porto a sobre, i el fet de dir quins videojocs eren va començar a encendre les xarxes una miqueta i a començar a dir la gent especulacions i tal. Hi ha un senyor jove, no sé exactament, a Facebook, Antonio, que ha fet un intent, s'ha costat molt,
però li falten uns quants. Uns quants, no és que sigui un o dos. No, li falten uns quants. Mare meva. Però és que és molt difícil, Rafael. De fet, diria que n'ha fet un 66%. Uau, home, és pròxim, No està malament, no està malament. Antonio, felicitats. Ho tenim en compte, En el cas de que es quedés molt desert, anirem al que més s'acosti. Molt bé. Jo he de dir que a Instagram també hi havia una notificació en una de la imatge dels jocs que hi ha com a premi en el concurs de joc de sons, on l'Altair Alfa deia és que és molt difícil. Exacte. I no podíeu dir com a mínim quants jocs hi ha? Menys de 20. Mare meva, menys de 20. Més de 10. Més de 10 i menys de 20. Vale. Aquí. Jo vaig contestar. No ho sabem perquè el Rafael és molt cruel, ja li preguntarem. O sigui que, i avisa. Molt bé, doncs ja sabeu, seguiu intentant perquè el premi ho val molt i ja tenim aquí una aproximació del 66%. No està gens malament. No deixeu d'intentar-ho. Vamos, Antonio! Presentem a l'equip. I abans de presentar l'equip, hem de dir una cosa que ara ens estava recordant el Montano, i és que la sala de Play Molins no era l'única sala recreativa que hi havia al poble, sinó que aquí, annexada al Foment, on està ara mateix la ràdio, hi havia també una sala de jocs amb màquines recreatives, pinballs, billars, ping-pong... Allò de tirar... allò que flotava al disc. Air hockey. Air hockey, això. Air hockey. Podríem fer un dia una ouija i parlar amb la gent que estava aquí als Però no videojocs. s'han mort aquí, No, o sigui, a veure. seran les màquines, no? O sigui, sortiran les màquines. Home, Bueno, En plan Skynet potser o podem no sentir sé. un so en plan... alguna cosa així, podem saps? intentar, home, les màquines també tindran el seu esperit, no Home, sé. si hem vist romper Ralph, sí. Clar. Claro. Exacte. Doncs sí, ho intentarem. Bé, tot i que ja els heu escoltat a tots xerrar una miqueta, aquí en aquest gran programa tenim uns grans col·laboradors i participants, com són la Nani, Hola. el Jason Hola. i el Rafael, Molt bon Nadal. el Montano, controlant-ho tot. Tenim a l'Adrià, el nostre col·laborador en pràctiques, Hola, bona nit. i aquí el Xavi Soler, que sóc jo, que intentaré portar el programa, sí, intentaré que tiri endavant, i intentarem que ningú es faci mal. Objectiu. I, bueno, bé, Adrià, explica'ns quin és el sumari d'avui. Doncs mira, en el sumari d'avui comencem en la secció de Va de jocs, on parlarem sobre l'addicció que comporta jugar a videojocs. Addicció, no? I després, a terminologia, parlarem de festes variades. Festes variades. Ui, festes variades. A veure què vol dir això. Després, a Pensa McFly, parlarem d'una pel·lícula de dos germans coneguts en la indústria del cine. Ui. I dels I dels videojocs. videojocs. I la Nani ens parlarà d'un còmic que va de dracs i de ciència. Que, si no m'equivoco, el nom es diu la Nimona. Nimona, exacte. Doncs molt bé, doncs com que avui tenim molt a parlar i ara ho veureu, doncs comencem amb Va de jocs. Doncs bé, avui us comentem una notícia que ja ha passat fa un parell de setmanes, i és que la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, ha modificat la classificació internacional de malalties, una classificació que no es reciclava des de 1992, i que es farà oficial d'aquí uns mesos, però que l'esborrador ja està a la vista de tothom, que destaca la notícia de que l'addicció als videojocs es convertirà en malaltia mental. Aquí, diguem-ne, que ha sobresaltat molt al món de la indústria del videojoc, també als usuaris, no? Els gamers, els que tenen jugar, doncs bastant com en contra, no? Doncs aquí el que volíem fer avui és comentar una miqueta de quina manera es poden tocar aquest tema. A la OMS no hi ha hagut una definició concreta sobre aquest nou trastorn,
Però sí que han donat unes dades per contextualitzar-lo. Nani? Sí, mireu, el que ens diu la OMS és que el trastorn per ús excessiu de videojocs es caracteritzarà per un patró que té en compte bàsicament 3 coses. Primer, que serà aquelles persones que no puguin controlar la conducta de joc respecte a l'inici, la freqüència, la intensitat, la duració, la finalització i el context on es juga. La segona és que prioritzaran jugar envers d'altres coses. Per exemple, si tu et donen a triar entre jugar o sortir amb els amics, triaràs jugar, sempre. Vale? I la tercera és que seguiràs jugant malgrat haver tingut experiències negatives. És a dir, imagina't que, amb l'exemple que us he dit abans, no? Tries jugar en comptes d'estar amb els teus amics et deixen de parlar i tu no ets capaç de fer aquesta reflexió de estic perdent amics i decideixes continuar jugant. També el que ens diu la OMS, que això és molt important quan parlem de malalties i sobretot quan parlem de trastorns mentals, és que ha de tenir una duració delimitada. És a dir, almenys tot això ha hagut de passar durant 12 mesos. Si és una qüestió puntual, no estaríem parlant d'un trastorn mental. Vale, o sigui que no es refereix a lo que dura jugar al Ni no Kuni 2 quan surti, no? Que estiguis 2 mesos tancat al quarto perquè estàs molt enganxat, sinó és un continu fins a un any. Exacte, ha de ser una cosa continuada, és a dir, que en un període de 12 mesos hem anat perdent el control sobre aquesta conducta. També ens diuen que si és molt greu, és a dir, imagina't que has deixat d'anar a treballar durant 6 mesos per jugar. Doncs això també es podria considerar un trastorn mental, encara que no siguin 12 mesos. I l'altra cosa molt important, que això és molt important sempre quan parlem d'addiccions i de trastorns mentals, és que ha d'haver-hi una afectació a la teva vida diària, que és el que recull aquells criteris. Molt bé, i el que et referies abans és com, per exemple, si perds la feina perquè has arribat tard constantment però estàs jugant a videojocs, també és un dels punts que es té en compte. Jo el que volia comentar d'aquest tema, tu, Nani, que estàs una miqueta més ficada en el tema, quin avantatge hi ha de convertir l'addicció en els videojocs en malaltia mental? Bueno, mireu, amb malaltia mental o trastorn mental, que no entrarem en aquesta discussió, però què és el que passa? La classificació internacional de malalties, no? Que ara serà la 11ª edició, per què serveix? Serveix perquè aquests trastorns o aquestes malalties, un cop que les tenim identificades i les podem classificar, ens ajuden a planificar polítiques de salut pública i, a més, a poder desenvolupar tractaments per poder ajudar a les persones que estan amb aquest patiment, no? Llavors, clar, tu imagina't, si tenim unes persones que tenen addicció als videojocs amb aquells criteris que hem dit, que tinguin aquesta etiqueta, que de vegades etiquetar té una part dolenta però també té una part positiva, els pot ajudar a entrar en el sistema, a entendre el que està passant, a donar-li un nom i a poder rebre un tractament. Potser aquí en el nostre país no és tan important perquè tenim una sanitat pública universal, que en principi no es regeix per aquests principis, però als Estats Units o altres països on si no tens un diagnòstic no reps assistència i no reps els diners després de tornada, perquè és assegurança privada, necessites tenir un diagnòstic. Llavors, en aquest sentit, és molt important que et puguin classificar, encara que les classificacions sempre tenen una part negativa. Sí, exacte, perquè en aquesta part negativa, i crec que és la que s'ha vist molt des del món dels usuaris de videojocs, és el fet de l'estigmatització dels videojocs, no? Fins ara ja estaven bastant senyalats, doncs ara potser encara més, perquè ja estem passant de que segurament el típic nen que fins ara estava jugant molt, que diu, ostres, aquest nen és que potser juga massa, no?, als videojocs. Ara potser ja m'entrarà aquestes pors sobre la inconsciència, no?, sobre el no saber, del fet de que no, clar, és que ara ja és malaltia mental, igual que aquest nen té un problema i ràpidament fer un gra massa, no? Clar, però és que tampoc s'han d'alarmar els pares que vegin això, o sigui, perquè el nen jugui potser un cap de setmana perquè està enganxat a un joc, que això pot passar, no vol dir que sigui un addicte al joc, és el que ha dit la Nani. Ha d'estar 12 mesos enganxat i li ha de condicionar la seva vida normal i diària. O sigui, no només per això, s'ha de diferenciar cada situació. Que vindrà molt la pedagogia també del professional, no?, de fer entendre que qüestions puntuals o durant un temps no hem de crear alarma, no?, que són situacions que hagin generat una afectació a la vida diària de la persona i d'una manera continuada, perquè en un moment determinat tots podem tenir algun problema i ens refugiem en els videojocs, hi haurà gent que es refugi
Amb els jocs de taula, amb els llibres, amb l'alcohol, amb les tabac, drogues... el que sigui, clar. I això no vol dir que tinguem un problema. Vol dir que durant un temps ens hem refugiat aquí i ho hem externalitzat d'aquesta manera. El temps és que sigui continuat i durant molt de temps. Un moment puntual no seria un problema. Clar, perquè també haurem de tenir en compte que, com en moltes addiccions, no? Que parlàvem com les drogues, l'alcohol, en aquest cas ara parlem dels videojocs, és potser la façana, no?, el que s'està veient, sinó que el problema no són els videojocs, no és l'alcohol, no és la droga en si, sinó és el que està venint, no? Pot ser una depressió... En el cas dels videojocs jo trobo que entra molt en el faceta dels adolescents, no? Per dos temes. Una, perquè l'edat en si ja és molt difícil, l'altra que tenen un tutor per sobre que els hauria d'educar, controlar, i en aquesta edat tan difícil doncs, passes per moltíssimes coses, no? Doncs, des d'amoríos frustrants, no? A problemes amb la teva autoestima, amb la teva imatge, en el pitjor dels casos algun tema de bullying, no? Moltes coses que poden fer que tu decideixis aïllar-te del món en diferents graus. I potser els videojocs és una manera fàcil en què un adolescent pot dir adiós, mundo. Clar. I a partir d'aquí... I que pots dir que és sana, perquè en realitat no estic fumant, tampoc estic bevent alcohol, i jugar a videojocs no em farà mal, tampoc. Bueno, però et pot aislar i Sí, això però és el problema, però és no? això, a nivell físic no t'està causant... Bueno, No és una química que t'entra Clar, al no cos ni que t'està provocant... causant una cirrosi o alguna cosa, vale? Bueno, però amb el tema de la química també és important dir que certs videojocs sí que poden generar aquesta búsqueda de recompenses, no? I sí que hi ha una química relacionada amb els sistemes dopaminèrgics, no? Que la dopamina és un neurotransmissor que tenim al cervell i que s'encarrega d'això, de generar una sensació d'eufòria, que és el que està relacionat amb les addiccions, de fet. Això que dius de les addiccions en moments d'eufòria és pel tema aquest, suposo que deies, de recompensa que tu tens o la satisfacció que tens al complir una cosa. Des del meu punt de vista, com a creador de videojocs o d'haver vist una miqueta al mercat l'evolució des de que jo era adolescent, no? I també tenia les meves coses, els meus problemes, i he jugat molt, la veritat, sí que veig que la tendència actual del videojoc per això està tenint una tendència molt a tipus de joc, com jo li anomeno joc de casino o joc de recompensa fàcil o immediata a través d'una aposta o un atzar. Com per exemple, des de més lluny, el Clash Royale, o els jocs tipus WoW, o els jocs Pokémon Go, o aquests tipus de jocs en els que tens en seguida estrelletes, llumetes o cosetes que et diuen que bo que ets, que guapo que ets i que bé que ho fas. Val? Sí. O sigui, no et referies només a les loot boxes, sinó a altres tipus de jocs. Les loot boxes és un altre problema, evidentment, sí, el tema d'aconseguir sempre